Us proposem un recorregut històric pel paisatge agrícola de Castelló de la Plana. Coneixerem l'evolució de cultius que ha experimentat la marjaleria al llarg de les últimes dècades. Conversem amb César Roures, membre del Consell Agrari Municipal i gran coneixedor del territori. Hem quedat amb ell a l'ermita de Sant Francesc de la Font, la porta natural de la Marjal. Hola, César. Ui, hola, què tal? Molt bé, ja estic per ací, he vingut fent un passeig per la Marjal, observant també tota aquesta varietat de cultius, diferents estats de conservació, de manteniment entre uns i altres. I bé, tu ets tècnica agrícola, membre del Consell Agrari, per tant una persona que coneix molt bé l'estat actual de la Marjal de Castelló i sobretot també la seva història, no? I sa evolució. Efectivament, hem tingut una evolució en els últims 50 anys. Com era fa 50 anys? Pues, bueno, pues, això era la porta de lo que era la marjaleria de Castelló, l'ermita de Sant Francesc de la Font. D'ací que avall era tot el que era la marjaleria. I el cultiu dominant que teníem era l'arròs. No? Però va vindre el moment en què tot se mecanitzava i hi havia que mecanitzar el que era el cultiu de l'arròs també. Aleshores va haver una disputa molt forta en si se podia mecanitzar o no se podia mecanitzar. I al final se va dir, anem a provar-lo. I se va comprar una cosechadora autopropulsada. Uau. A cosechar el que era l'arròs, no? I per les problemàtiques que ja es començaven a anyar de mà d'obra. Mm. I el problema que vam tindre va ser que només entre en el primer quadro d'arròs, entre els primers 5 metres, i ahí se va quedar. O sigui que es va resoldre el dubte. Se va resoldre el dubte. No podien mecanitzar. No se pot mecanitzar, tenim que fer un canvi de cultiu. Aleshores? I aleshores se va dessecar tot el que era la marjaleria de Castelló. Ahir el primer canvi. I això és el primer canvi, fonamental. I es va dessecar i què es va fer amb aquest nou espai dessecat? En aquest nou espai se creen dos empreses, no? Una la companyia i després una altra que era la part de llauradors de Sant Isidro, per dir-ho d'alguna manera. No? Per tota aquesta nova àrea de cultiu que s'anava a crear poder-la omplir. I en un primer moment se treballa en tot el que són el tema d'hortícoles. Meló, carabassa, sandia, tomata, etcètera, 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 no? I se produís. Ve gent de fora, ensenyamos a veure com se podia fer tot això i vam aprendre. I nosaltres vam començar a produir hortícola. I l'hortícola s'està produint d'entonces hasta, pues, farà cosa d'uns 10 anys o una cosa així. Que ha anat desapareixent també el cultiu d'hortícola? De l'hortícola, sí, progressivament, no? Uh-huh. Una part se va transformar a lo que era cítrics i una altra part se va transformar antes a lo que era frutal, fruiter d'os i de pepita. Per exemple? Albercocs, Tafur de Capa tenia el seu albercoc que era allà baix de la fileta, o avui dia Amat encara té el seu pomeral allà a lo que és el Grau de Castelló, no? Allà contra el Serradal. No? Però després aquest tipus de frutals també van anar desapareixent? Van anar desapareixent per la competència. Ah. Era una àrea, vamos, era una fruta però competitiva d'altres puestos, Lleida, els nous regadius que se creen en l'àrea de Múrcia, etc. I això mos du fruta i nosaltres no som competitius. Aleshores, no ho teníem mecanitzat. Es planteja un altre canvi. Efectivament. No? I el canvi este ja és cara a tot el que és el monocultiu de cítrics, perquè així ens va aixer en aquell moment una varietat que era la Clement Nules, que era la reina, la millor de totes, la magnífica, la insuperable. Molt apreciada al mercat? En tots els mercats. Val. I en un preu molt, molt alt. I esta és una mutació espontània d'una clementina fina que es produeix en el terme de Nules. I evidentment estem des de lo que és l'àrea de la seva producció. Uh-huh. I així, pues, bueno, pues, durant, des de l'any 70, més o menys, fins ara es comença a colonitzar tot el que era la plana de Castelló, aquesta varietat. Aleshores, s'aposta per aquesta varietat de Clement Nules, és el paisatge típic, el que ens resulta ara molt familiar, no? El dels tarongers. Sí. Que era molt agradable, perquè pujaves a los alts de la Coma o anaves a la muntanya de Sant Antoni i ahí veus una alfombra verda. Sí. I si és al mes de març, a lo que era el voltant de Castelló o la carretera i l'Almazara, allò era impenetrable, allò era magnífic. I dius, en aquell moment? En aquell moment. En l'actualitat, en quina situació estem? En l'actualitat estem en un moment molt complex. Per què? Pues perquè la varietat Clement Nules ja no és una varietat viable. No? Costa molt de produir i els preus que estem obtenint d'ella són preus molt baixos. A la vegada també s'estan produint canvis en el que és la manera de producció.
ja hi ha molta gent que preferís un altre tipus de producció més amable, més sostenible, més orgànica, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores ens trobem a un moment crucial de canvi al sector primari, pel que fa a l'agricultura a Castelló, no només a Castelló, evidentment, però estem parlant a l'àrea de Castelló, sí, de la Plana. Aleshores, César, quins són els canvis pels que s'està apostant? Em referís també a tot allò relacionat o inclòs al pla de reactivació agrària. Bueno, nosaltres des de fa ja 5 anys i des del Sindicat de Regs de Castelló vam fer una aposta per anar canviant de forma progressiva el que era l'abonat químic per un abonat orgànic. I aquest abonat orgànic que tenien que fer tenia que complir dues característiques. La primera, orgànic, que poguera valdre per i la segona, que poguera valdre per qualsevol tipus de cultiu, ja fora hortícola o fruiter. Que el tema de que nosaltres decidirem fer una fertirrigació centralitzada no fos un impediment perquè cap persona que volguera entrar a produir dins del que és la nostra àrea poguera produir qualsevol tipus de cultiu. Entonces, això ja ho hem aconseguit. Avui en dia ja estem abonant de forma orgànica. Hi ha aquest tipus d'abonat. Tenim vist que ens funciona tant pel que són clementines com nàvels de segona estació, així com per hortícoles de qualsevol rang. Tomata, bleda, pepino, ràbano, per tot. Entonces, claro, això és la base perquè després qualsevol persona que pugui vindre així des del nostre entorn pugui apostar per agricultura ecològica, si vol, pugui apostar per agricultura convencional, pugui apostar per el món del cítric o pugui apostar qualsevol tipus de hortícola o fruiter que li pugui vindre al cap. Altres novetats que esteu impulsant ara mateix? I això és el primer pas. Ara hem d'anar a un altre pas. No? Ara hem de fer tot el que és un entorn més amable. No? Un entorn lliure de lo que puguen ser tractaments químics. I això? Però, clar, ahir el que hem pensat és que avui en dia tenim dos plagues complexes en elles mateixes. Complexes tant per la manera de controlar-les i l'altra per la duració de lo que és la plaga. Fins ara, les plagues que teníem eren ocasionals. El pugó ens apareixia en un moment determinat i nosaltres interveníem contra ell i se plaga en aquest moment determinat. I ja no la tenim en tot l'any. Aranya, doncs, ocorria una cosa pareguda. Venia una baixada de la humitat relativa, se ens reproduïa el que era l'aranya, repoblàvem o disminuïm la població de qualsevol altra manera, no? I ja estava el problema solucionat. Però ara tenim dues plagues. Una és el cotoner de Sud-àfrica i l'altra és el trip de l'orquídea. Tant una com l'altra, la seva duració, fent-nos mal, pot durar fins a 6 mesos. Claro, entonces, això, si tenim que anar a base de tractaments o a base d'anar fent coses per allà, pues, és impossible. Però hi ha una alternativa. Evidentment que sí. I quina és? I l'alternativa que estem impulsant ara, que ja hem començat, perquè ara ja s'ha firmat el contracte per a la construcció d'un insectari, és contra el que seria el cotoner de Sud-àfrica, la producció de lo que seria el criptolemus. Este criptolemus, què és? Pues no és ni més ni menys que un depredador del cotonet este de Sud-àfrica. No? Llavors, ahí el que hem de fer nosaltres, dins del que és el nostre entorn i dins del que és el món del cítric, és, primer que res, valorar les zones de la nostra àrea d'influència. Com? Per mig de lo que són trampes en feromones. Atraem els mascles i entonces això ens indica nivell de població i evolució de lo que són les poblacions. En les àrees en les que tenim un nivell de població més alt, hem de fer ahí una incidència. Quina és aquesta incidència? El fer una solta del criptolemus en qüestió, en el fin de rebaixar població. I fer que les poblacions del cotoner de Sud-àfrica, perquè estaran ahí, no les podrem eliminar de cap de les maneres, però estiguen en un nivell tal que no ens puguem fer mal. No? Això es començaríem en el cotoner de Sud-àfrica i després ja passaríem en el que seria el trip de l'orquídea. Hi ha altres coses que ens podrem vindre, perquè ara estem en un moment canviant, estem en un moment global. I una cosa que està en Sud-àfrica, en 3 anys la tenim així. I una cosa que tenim nosaltres així, en el temps que sigui, està en Andalusia o viceversa. Quin seria l'estat actual d'aquest cinturó periurbà, segons el teu criteri, al llarg dels pròxims anys? Este cinturó tenim que mimar-lo. No? Però una qüestió pràctica, perquè això hem de pensar que és el pulmó de lo que és la ciutat de Castelló. I això va per tot el que és la gent en general. No és això, és com un tema econòmic, sinó també és un tema ambiental. Per suposat. No? Però el primer que res, ja entrem en el que és el tema de cuidar al màxim el que és l'ambientació, la primera. I la segona, estàvem en un cultiu, un monocultiu monovarietal, que era el cítric clemenules, i hem de passar a policultius.
Per què? Pues per una qüestió pràctica, pues millorar tot el que és el tema de la sostenibilitat de l'àrea. No? Un monocultiu, un monovarietal, és un problema per, a nivell social, perquè tenim a la gent a soles en un determinat en un moment, no? I nosaltres, la gent menja tot l'any i necessita ingressos tot l'any. Llavors nosaltres hem de fer que aquesta gent pugui tindre ingressos tot l'any, conforme ha sigut pues, hasta fa uns anys. Tenim que tornar a captar i formar a nous llauradors i que aquests llauradors puguin viure com qualsevol altra persona de la nostra ciutat. Importantíssim. No? I això és el fi. D'ahir que estem creant tot el que són les bases perquè això pugui ocorrir ja. Doncs César, moltíssimes gràcies. Tant de bo fructifica aquest projecte i tinguem tot aquest territori periurbà en un estat molt més saludable, sostenible, generador de llocs de treball. I gràcies per tot el que ens has ensenyat. Jo et deixo descansant a l'ombra, que s'està molt bé. Vaig a passejar al sol, que fa molta calor, però he de tornar a ajudar una miqueta més a Manolo. Gràcies. A vosaltres. Adéu, adéu, César. Adéu. Enfortir l'agroecologia urbana apostant per pràctiques respectuoses amb l'entorn és la millor manera d'aprofitar l'oportunitat que ens brinda aquest moment de canvi global. Innovació, formació i una mirada ampla, capaç d'abraçar la dimensió econòmica, ambiental i social, són els elements que conformen un pla de reactivació agrària per a la ciutat de Castelló de la Plana, del que us parlarem molt prontament.